Una musiquita relaxant per a començar. Avui el que farem a la primera part és dedicar-la a Albert Pinyol. I qui és Albert Pinyol? Doncs és un actor i model tortosí, o ebrenc en este cas, que fa molt de temps que es va dedicant a això i està fent carrera. Ara de seguida descobrirem tots aquells secrets que mos vulgui contar Albert, al qual ja donem la benvinguda a l'Illa dels Flamencs. Albert, endavant. Què tal, com estem? Hola. Benvingut. Bon dia. Així una mica assenyalats, posa't còmode perquè anem a parlar. Potser hi ha molta gent que te coneix, Albert, i d'altra que és desconegut, no ho sé, perquè a vegades les carreres estes d'actor i model hasta que no sé si ets superfamós o quan comences a ser famós. No sé si seràs mai famós o no seràs mai famós. A vegades se coneixen més gent d'aquí del poble i no és tan famosa la gent, però bueno. Però tu en algun moment donat te comences a considerar una miqueta famoset o conegut? Bueno, jo coneixo molta gent d'aquí del territori i de les petites cosetes que van sortint, doncs te van dient, ai, t'he vist aquí, ai, t'he vist allà, o molt bé això, o molt bé això. No sé, la gent és molt agraïda. Molt bé, això s'agraï sempre. Albert, expliquem-nos una mica, des de sempre havies volgut ser actor i model, o la teua carrera va començar totalment diferent? Bueno, va començar tot, va ser una mica, ha sigut tot una història una mica llarga. Però sí que és veritat que des de sempre l'escenari i fer una mica l'espectacle o una mica el show sí que m'ha agradat. I, bueno, va començar tot quan ja havia acabat una altra cosa. És a dir, jo, per exemple, me'n recordo que des de petit al Col·legi del Temple vaig fer teatre, després a l'institut també vaig fer la modalitat de teatre, tot i que encara no estava al batxillerat artístic. I després també ja vaig començar una carrera i quan vaig acabar aquesta carrera doncs me vaig preparar per començar a fer l'Institut del Teatre. Molt bé, o sigui, ja te cridava, no? T'anaves marcant. El que passa que no havia tingut com o la decisió per a fer-ho o el convenciment per a fer-ho, suposo. O moltes vegades també pensem que és una carrera complicada poder triomfar o poder guanyar-te la vida i per això te prepares en una altra cosa. Sí, tenim com els prejudicis. Intentem primer potser tenir més una cosa segura i després anem a fer l'altre. Perquè passa com en els futbolistes, és a dir, has de ser molt bo, molt bo per a destacar. Hi ha molta gent que vol ser... És que hi ha molta gent, sí. Hi ha molta gent. Sí, hi ha molta gent. Has de ser bo, sí, però has de tenir sort també, perquè hi ha gent molt bona que no està... que potser no la coneixem, però... Que no està reconeguda, no? Sí, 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 hi ha moltíssima gent. I nosaltres aquí potser no m'ho entenem tant, aquí al territori, però si vas a Barcelona és que hi ha moltíssima gent i no t'ho penses tota la gent que hi ha. Arribes allà, venint d'aquí, pensant que més o menys ho fas bé o que pots fer... I arribes allà i és un clatellot i dic, hòstia, sí que hi ha gent aquí. Clar, perquè aquí estem com a més recollits, no? I està bé, te vas fent la teua carrera, no hi ha tanta gent, potser, però de cop i volta, clar, arribes, com tu dius, a Barcelona, que allí fa cap, doncs, no només de gent de Catalunya, sinó de molts de llocs, i de cop i volta, doncs, hi ha un munt de gent que compartix, no sé si, el que jo vull fer. Bé, anem amb aquesta primera part teua o aquesta primera part de vida que tu te vas formar, perquè tu has fet INEF, no? He fet INEF a Lleida, però perquè a mi l'esport i tot el tema estem tirant molt. Llavors era com, bueno, no sé, vaig decidir anar a Lleida i jo estic supercontent d'haver-ho fet. També ara potser... No canviaria res, però ara, per exemple, està el grau, o sigui, la formació està de doble grau, que tens d'INEF i Físio, potser que has fet esta també per acabar de complementar una mica, però igualment entre la carrera d'INEF i el màster de readaptació a Madrid, ja era com començar encara una mica el que volia fer. L'únic que passa és que hi havia alguna cosa que encara m'acabava de tirar. Que encara no, però a més l'esport també serveix per a tindre una miqueta el pensament, sobretot, molt ordenat, no? És a dir, per a que no feguis volar, no sé si ocells o no, i més en la vostra professió, perquè a vegades si et diuen guapo des de minut i te ho creus, doncs pot ser... Ui, no, si veguessis fotos... Això ha sigut com una metamorfosis. Bueno, seria com lo petito feo, seria una mica això, com l'aneguet lleig? O no tant, no tant? Igual sí, no sé, la veritat és que no ho sé. Però el resultat és bo, no? El creixement ha sigut bo. Sí, ara està millor, no? Suposo. I tant, si no, no estiries. Has exercit, has fet d'àrbit de futbol. He fet d'àrbit de futbol 14 anys. Imagina't. Per aquí, pel territori... És que pel territori hem fet moltes coses i llavors entre unes coses i unes altres la gent acaba coneixent d'alguna cosa. Molt bé, molt bé. I sí, és una...
És un... Home, déu-n'hi-do, eh? 14 anys, molt bé. Sí, doncs, molts anys. I en algun moment t'he donat espatit per la teva integritat física, perquè a vegades els àrbits tenen ganes de, no sé... Jo he de dir que 14 anys són molts anys, i jo he vist un procés des que vaig començar fins que ara ja no soc àrbit de futbol. Però hi ha hagut un canvi a millor. Tot i això, he de dir que sempre som la figura una mica més perjudicada. I quan ho veus des del món de l'arbitratge, entens moltes coses que la gent igual no pot entendre perquè, bueno, surt una mica la part més irracional quan tu vas a apoyar un equip de futbol. És més passional, no? No intentes... Sí, que no hauria de justificar-se, perquè nosaltres som persones, o sigui, els àrbits que estem allà intentem fer el millor possible. I que en qualsevol moment donat us podeu equivocar, no? Bueno, no és que mos podem, és que mos equivoquem segur. Però se suposa que teniu una visió més global de tot el partit i no tan partidària com es passa al públic. Intentem ser el màxim objectius possibles, almenys jo parlo per mi i... I sí, que som humans i mos pot passar tot de tot. I tant. Ara ja no fas res relacionat amb l'esport? Només ho practiques? Sí, només estic fent exercici jo. Però no tinc gaire més temps per dedicar-me. No, de l'esport no. I quin és l'esport que t'agrada més? Quin és l'esport que practiques? Mira... M'agrada molt, per exemple, és que m'agraden molts esports. M'agrada molt l'esquí. M'agrada molt l'esquia. El que passa que ara fa molt temps que no puc anar a esquiar, tant te diria pel tema econòmic com pel tema de llunyania i, bueno, després, futbol. A mi, a part d'àrbitre a futbol, me flipa jugar a futbol. I també faig ioga, és com una cosa que m'ha ajudat molt. Aquí el territori, sobretot, va ser amb Aciris Lapin, que és increïble. A mi m'ha ajudat a calmar-me, a saber una mica més les coses. No sé, molt guai. I després també estic una mica ficat en tema de dansa, però pel tema del musical i de tot això. Bueno, que te va bé després per a la teva carrera professional, perquè avui en dia s'ha de ser el màxim de polivalent. Comencem a veure alguna imatge teua de dansa, si vines aquí, Albert, així ho veuràs més. Alguna cosa que hem pogut trobar de preparació. Això és claqué. Això és claqué. A l'escola Coco Comín. Has vist? Suposo que la carrera d'actor i fins i tot el model, no sé si té una part que s'ha de cuidar molt més, però la d'actor s'ha de continuar cultivant. Sí, és una formació que no es para mai de tenir. O sigui, per molt que hagués acabat... Jo estic a punt d'acabar ara la carrera de l'Institut del Teatre, però per culpa del Covid encara no he pogut fer el projecte final. L'havia de presentar al maig, però es va comparar tot i llavors ho estem prolongant una mica fins al desembre. Però és una carrera que no pares. Que sempre has d'estar contínuament. Totes les experiències que puguem tenir, en principi, sempre t'han d'ajudar d'alguna manera o altra a formar-te i a anar més, però no has de parar mai. M'explicaves també, abans quan parlàvem, que havies fet un Erasmus a Praga, no? Sí, l'any passat vaig tindre la gran sort de poder anar a Praga i és una experiència que recomano a tothom. Perquè és diferent, se viu... És molt diferent, o sigui, ara direu, hòstia, un Erasmus, clar, tothom, i més d'actor, no?, que és com increïble, no? Jo crec que un Erasmus depèn de tu, de com t'ho prengues. Clar. Perquè els Erasmus tenen mala fama, eh? Sí, la vida d'Erasmus sempre diu, home, està fent Erasmus i no està fent res. T'he de dir que jo he currat molt allí. A Praga el que es fa molt és teatre performàntic, també, físic. O almenys les opcions que ens van donar a nosaltres són aquestes. Perquè txec no parlo. Claro, llavors suposo que era molt més fàcil. I a més, adentrar-te també en el món de l'audiovisual, perquè vaig estar a la Universitat de la FAMU, la HAMU i la DAMU, que són tres universitats, que és la AMU, A-M-U, i allí hi ha com tres universitats i tu pots treballar en les tres. I tant vaig estar fent cine com teatre físic, bàsicament, que són les tres ofertes que podíem fer. I a més, alguna publicitat també. Ara parlem de publicitat, però a nivell d'actor també, no? A nivell d'actor... Déu-n'hi-do. Bueno, acabo de començar, no tinc... Bueno, però ja has fet coses. Però alguna cosa t'han fet. Tot va començar... Per TV3, per les plataformes... Sí, per TV3 alguna cosa t'han fet i... I alguna cosa que se veurà, no?, en un futur també. Alguna cosa que se veurà en un futur, sí. Però encara no sap quan pel tema del Covid. Vull dir, ja està rodat, però encara no se sap quan se farà. I tampoc no és... Però potser sí que hi ha un projecte que encara s'està com mig
mig acabant de tancar, que encara no puc dir gaire cosa perquè no ho tenim clar. Vinga, només volem... Albert, no ha vingut a donar-nos cap exclusiva en aquest cas, perquè ja us he dit que hi ha coses que no es poden explicar, però sí coses que has fet ja, i que formen part del teu currículum. He de dir que estic supercontent perquè vaig començar aquí, o sigui, tot va començar més aviat a la Lira d'Amposta. Allí vam començar amb una producció, jo estic en el cor de la Binota, i ens van demanar com una ajuda, una col·laboració, i vam fer com una col·laboració en una producció bastant bona, com ja podríem dir semiprofessional o professional inclús, del musical de Maricel. I vam anar allà i l'experiència va ser inolvidable i m'ho vaig passar tan bé. Va ser com un quic. I vaig dir, jo he de fer teatre, com sigui. O sigui, em va tornar, perquè això va ser després que jo hagués acabat INEF. I mentre jo estava fent el màster a Madrid, ja estava venint i baixant aquí, treballant al club de tenis també, i tenia una mica més de temps. I vaig dir, no pot ser això, jo he de fer aquestes coses. I em vaig apuntar aquí, a l'Escola de Teatre Municipal de Tortosa, i Marga Julià, per part de teatre, Maria Lombarte, per part del cor i del cant, em van ajudar a preparar-me una mica tot el que era Albert Muntanyola també, tot el que era el teatre musical, les proves de teatre musical per a l'Institut del Teatre, que per a mi era un món totalment desconegut. I bueno, mira, i vam anar treballant, al final vam arribar el dia de les proves i allà estava. Quant de temps vas estar? Vas estar tot un any treballant, Albert, intensament? Jo vaig fer un any de formació. L'únic que a partir del gener, en Marga, ens vam centrar una mica més en el que podíem, en més treballar tècnica, i quan ens van donar el material per començar-nos a preparar les coses, ja vam començar a decidir com ho faríem i què no faríem. El dia que vas arribar, a part de nerviós, però sabies què passaries o no? Tenies dubtes? No, és que ja vaig arribar i pensava que no hi hauria tanta gent. I vaig veure que hi havia quasi 600 persones. Déu-n'hi-do. Llavors era com, jo vaig dir, me'n vaig, d'aquí no puc. I ma mare em va dir, d'aquí no me n'anem. Home, clar, després de tot l'any, d'aquí no te'n vas, menys mal de ta mare que t'ha de posar. No, però sí, sí. I he de dir que al principi estàvem molt nerviosos, però és un procés, no és un dia que fas unes proves. Si passes una fase, fas després tota una setmana de convivències i creus com una minifamília. Després, clar que et fa pena sortir. O sigui, si no t'acaben. És una mica com Operación Triunfo, no? Sí, el que anava a dir, no? És com si estigués a l'acadèmia i de cop i volta després cadascú ha d'emprendre el seu camí. I a nivell de publicitat, la publicitat que nosaltres veiem, ara veurem un anunci, però la publicitat és molt diferent del teatre o de... La publicitat és totalment diferent, és que no té res a veure. Perquè en el teatre, tu el que fas és treballar per a fer unes coses en directe i no pot ser si t'aquí... O sigui, tu si et surt una vegada bé, no pot ser que ja està, que estigui fet. Vull dir, això ho has de fer cada vegada i cada vegada i cada vegada. En canvi, en publicitat, si ho fas malament una vegada, no passa res. La cosa és que una vegada ho faigues bé i que t'agafin. I si ho fas així, ja està. Home, però tampoc no pots estar fent un to més contínuament. No, però bueno, que t'ho comparo, t'he dit... El que passa és que el teatre només té una oportunitat i la publicitat, suposo, n'hi té moltes més. Sí, tens com més marge d'error, diguéssim. Algun anunci que recordis així més especial? Doncs mira, un dels meus primers anuncis va ser a Praga, justament, que vaig coincidir amb l'actor Clive Owen, que jo no el coneixia. És un actor que ha fet moltes produccions a nivell internacional i dic, no ho sé, doncs vam fer això d'una marca de banc i vam fer allí i jo em vaig quedar dir, hòstia, i va ser, és que com, no te ho esperes, o sigui, jo no era el protagonista, simplement estàvem allà ajudant, però ja érem com figuració especial bona ja. I vaig estar, diguéssim, al costat d'ell i va ser com... Bueno, és una experiència que, no sé, almenys em va ser una mica inolvidable, no? I tant. I a més, això es va ser fora. I aquí, doncs mira, recentment n'hi ha una que he fet per una companyia de mòbil que potser sí que és la que es pot... Ara últimament és la que es pot estar veient més, o inclús per a TV3, per tema d'alguns espots publicitaris. Doncs bé, no sé quina exactament mos han preparat des de realització, però anem a veure l'escoltada i així veurem, com aquell qui diu, Albert, lo veurem en acció. Si has recibido este mensaje... Es porque es hora de que te diviertas de verdad. Te invitamos a la fiesta más grande que hayas podido imaginar. Puedes venir solo. En familia. Habrá grandes estrellas del fútbol. Y del cine y la serie. Solo hay una condición. No hay límites. ¿Y dónde es la fiesta? En todas partes.
Orange presenta su primera tarifa sin límites. De verdad. Sin límite de datos y a máxima velocidad. Sin límite para ver tus contenidos. Sin límite para toda la familia. Móvil, fibra y Netflix por solo 39,50 euros. ¡Qué bueno! Ahora en Orange, la fiesta no se acaba nunca. Orange. Déu-n'hi-do, no sé, estem fent publicitat gratuïta, no passa res, però diu que les tarifes encara han baixat més, eh? No sé si algú li interessa ja mirar a estos comparadors. Te pentinen ells, te fan ells, ja posaran imatge, sí. Què busquen, com te seleccionen? A veure, a Barcelona, jo estic en una agència a Barcelona i hi ha molts càstings. L'únic que passa és que hi ha moltíssima, però moltíssima gent. Llavors, claro, i no sé, llavors... Suposo que no conec... hi ha un perfil, no? De dir, l'anunciant, sí, busca un perfil de... Però bueno, també et dic que la gent que ha sortit, que està més posada, té com més avantatges perquè li miren els vídeos que ha fet i llavors com a que dona més. Com més cosins, més a dins, no? Amb això, llavors, això... Diu, si tens padrins, és molt difícil entrar, però sembla que quan comences a entrar... les coses van una mica millor. I també t'he de dir que els preus han anat canviant molt. Molt, no? Cada dia cobreu menys? Molt menys, molt menys. Jo me'n recordo que me'n vaig apuntar a l'agència aquesta quan feia primer o segon de l'Institut del Teatre i m'anava amb els càstings i no menjava res, vull dir res. Però me'n recordo dels preus de les tarifes que posaven i eren una animalada. O sigui, una animalada em refereixo a què? Que estava ben pagat. Molt ben pagat. Ara no està mal pagat, però entre les retencions, saps? Al final t'acabes quedant que dius, hòstia, sembla mentira. I a més, ho cobres... En poc marge, a posteriori, no? Jo encara no he cobrat aquesta. Imagina't que... No sé si s'ha retirat i encara no l'has cobrat. Encara no s'ha cobrat. Però suposo que també tot era el tema del Covid i tot això. Albert, alguna cosa dolenta que tingui la professió, alguna cosa que en algun moment donat t'hagi fet repensar i dir, fa, me'n torno a fer de monitor, me'n torno... És una professió difícil perquè tu s'està acostumat, o sigui, fer càstings vols dir que et diguin que sí o que no. I que et diguin que no sempre és dur, però has d'estar acostumat a això, o sigui, has d'aprendre a acceptar el no i a veure el no no com una cosa que has fallat, sinó que, bueno, doncs està no sigut, però... una altra, no? I una altra. I has d'intentar, com quan vas a fer un càsting, primer, intentar-t'ho passar el millor possible, que no sempre és fàcil, perquè tu te prepares una cosa i vas a fer-ho, i després, si et diuen que no, has d'aprendre a acceptar o a veure... a quedar-te en lo bo, diguéssim, perquè no et diran sempre que sí. A mi, jo m'he après sobretot en publicitat. Ho ha fet una miqueta d'autocrítica i dir, he fallat en això, no tots els dies tampoc suposo que estàs perfecte, no? No, però... és només imatge, no? Però si tu, jo trobo que si ets treballador i ets constant, al final tens recompensa. Jo crec, jo almenys vull pensar això. I el més positiu de tot, el que més t'agrada, el que més content... És que jo, per exemple, el teatre... No té res a veure el teatre i cine, vale? Llavors, en teatre, a mi em flipa el moment de sortir i veure les cares de la gent. O sigui, tu quan estàs al teatre, tu no veus... Abans de començar, l'impacte... Tu no veus a la gent. No, perquè no la veus a la gent. Tu tens els focos i, almenys jo, no miro ningú. Pots imaginar que estan allà, però... Tu tens la sensació teua, però quan veus la gent, si... com està, és com, buah, això és com... Home, si aplaudir, si s'aixeca, si no... Home, vam fer reprise el musical aquí a la Binota i la gent li va encantar, però li va encantar molt, o sigui, moltíssim. I quan s'acabava i s'obrien les llums de tota la platea, era com, hòstia, no sé, la pell de gallina. La pell de gallina, com dia ell. Explica'm l'acord a la Binota, perquè has estat i continues estant. Sí, o sigui... potser faig massa coses i tot, te diria. Però bé, de moment, en el cor la Binota segueixo i estic supercontent. És més, els haig d'agrair. I vaig començar amb ells quan van... Jo vaig començar després del seu boom que van tindre de Happy Day. Llavors ja em vaig ser com... va, doncs vinga, anem a provar-ho. I perquè no el coneixia, però bé, va ser com molt guai. Llavors, en el tema de cor la Binota aprens molt a escoltar també. O sigui, quan cantes en gent en cor, doncs aprens a escoltar, a més de cantar, però, clar, cantar, escoltar la gent és, en el tema del teatre musical, és clau. Clar, per a no agafar la seva tonada, no? Suposo que és una mica per a reeducar. Per a escoltar i aprendre a cantar en... sí, bàsicament és això. I és una constant formació també. Però en el cor la Binota estem molt contents perquè no només fem... o sigui, suposo que la gent mos comença a conèixer pel territori ja bastant, i ens poden trobar sobretot a la Festa del Renaixement, a concerts que fem, a les produccions que vam fer, la producció de Reprise,
i bueno, és possible que hi hagi alguna cosa més. Ara recentment estem a punt de fer una publicació de... No m'has donat l'exclusiva, no? Exclusiva ella, no, els flamencs, no? No, no us puc donar res perquè... No res, jo crec que no tardarem ni una setmaneta a penjar-ho a l'Instagram de la Vinota. Del cor de la Vinota, haurem de continuar. Que és una producció que vam estar treballant durant el confinament, perquè com que no mos vam poder veure, doncs... Vam fer tot el possible per a fer-ho de manera com el que vam poder, perquè cadascú no tenim tota la microfonació, o sigui... Claro, no tothom té els aparells a casa. No. Però, bueno, jo crec que quedarà bastant guai, a veure com queda. Maria és la que té la clau de tot i mos està a punt de... Bueno, però a veure, ja la farem vindre després si hi ha algú que organitza, que la Maria també ha vingut moltes vegades a explicar-nos coses que feu. També estàs en una orquestra, no? Sí, que en l'Orquestra Pensilvània. Vull dir que et coneixes el territori. Sí. Vaig començar l'any passat, però... I com va caure això de dir, vinga, va, de cop i volta... Just abans de marxar d'Erasmus, Manel me va contactar i em va dir que em volia parlar, i vam fer alguna mena de prova, i jo vaig dir, bueno, i el problema que tinc és que jo me'n vaig d'Erasmus. Vull dir, llavors quan torni ja estarem en temporada. Llavors d'Erasmus també vaig estar com estudiant totes les cançons i tot el repertori que tenien ells preparats. I quan vam tornar, doncs ja ens vam posar de cop al meu. Jo em recordo que una de les primeres... dels primers balls que vaig fer va ser Roquetes. Ah. I estava... Molt nerviós, no? Quasi com tu a casa, això. Però bueno, va anar bastant bé. Va anar bastant bé. Em sembla que és un dimarts o el dimecres, no me'n recordo, que és lo sopar de la cabra, no me'n recordo. Però és un dia d'estos que hi ha un munt de públic, un munt de gent. I molta gent, la veritat és que va ser com un... Vinga, avant. I les cançons, a més, sempre tenen un paper, no? Les cançons hi ha de tot. Bueno, sí, però intentem que no. Com més mires el paper, menys interactues amb la gent. I és com una mena d'espectacle, també. I si tu passes a la gent s'ho creu. Si no, no. I bueno, no sé, ja estic molt content perquè, a més, és una manera de conèixer territori. És una manera de conèixer territori i és una mena d'entrenament perquè no pares de cantar. I tant. I al cantar veus també com respondries, com... Veus com respon el teu cos a l'hora de cantar tantes vegades i tantes vegades seguides. T'han continuat, no? I a més també, normalment sempre canteu per la nit, que per la nit... Sí, i per la tarda nit, de tot. Tots preferiu cantar per la nit. Al matí, quan convidem algú aquí, tampoc els cantants pel matí... És que pel matí també és una mica més... Home, però està la humitat de la nit, no? El clima també és diferent. Sí, però et mous més, no sé. I alguna cosa, Albert, abans de cantar o de fer algun... A veure, sempre... Intentes calentar la veu i no començar i sortir a l'escenari així... Bueno, és important sobretot parlar, també. No estar callat i tens cadascú dels seus exercicis, suposo, i quan fas els exercicis, doncs, acabes preparat. Vull dir, fas les proves de so, tens un moment per a tu per a poder-te preparar, tornes a fer les proves de so després i al final, bueno, doncs arriba el moment i... I també interactues, no? Té alguna semblança que està en una orquestra o com el teatre? Sí, jo en aquest cas, també dic que trenc, no sé, jo no només, o sigui, intentem com fer una mica d'espectacle, ballar molt, xalar molt amb la gent, és com... És no només estar allí cantant la cançó i que la gent... No, intentar com transmetre alguna cosa més. És una mica tot, i les de cantar bé, intentant no fer cap gall, no? Que alguna vegada se'n deu escapar algun. Bueno, algú sempre s'escapa. I més com... Tant al principi no, però quan estàs a l'agost, que vas com tant d'això, al final arriba un moment, però per això t'has de cuidar la veu. I aigua, és importantíssima l'aigua. Claro, l'aigua més que l'alcohol, eh? Sobretot l'aigua, hidratar-se estos músculs i estes cordes vocals. Deus conèixer moltes cançons. Bueno, sí, però com tu també pots conèixer moltes cançons de la ràdio. Home, sí, de la ràdio moltes, però t'ho dic perquè te farem una prova de cançons, perquè volíem fer-te una prova. Sabem que tinc una part de massatges que a mi m'encantava i la volia provar, però no pot ser, perquè estem en el tema de la Covid i hem de tindre aquestes mesures de seguretat, però sí. Una prova de cançons. Tu has de mirar a la teva pantalla, a la teva càmera, allí te posarem una espècie d'emojis i hauries d'intentar, pensa que també és complicat, quin títol de cançó, la majoria són cançons així de l'estiu o fresquetes, una mica així, potser no la cantes, però no sé, per exemple, esta, què podria ser? Has d'anar desxifrant així quasi com... Se sentirà, no? No, és a partir dels emojis, quina seria el títol de la cançó? Hòstia... És complicat. No, bueno, és complicat, a veure, heu de tindre en compte que els emojis tampoc no els tenim tots per a poder fer meravelles. Podria dir-te que és una cançó de l'estiu, no crec que l'hagués cantat, però és un d'estos que sempre triomfava tots els estius. Podria dir-te, va, una pisteta, que és de George Dan.
Ara m'estic com molt nerviós i ara no sé, però... No, passem? Passem, no sé. A veure, passa, la teniu? La tenim preparada? No sé si se sent. Segur que l'han fet a l'orquestra, el que passa que l'heu fet Joan i llavors jo dic que està més... No sé, no la sé. Sí, canvi de cançó. Seria El negro no puede. Ah. Claro, a veure... A veure, vale. Que no podem fer miracles tampoc en els emojis. A veure, una altra cançó, home, que tampoc no... Una altra oportunitat per a veure si en este cas ho adivina o no ho adivina. Un rayo de sol, no? No ho sé. No, igual no, no ho sé. Podria ser un rayo de sol o un anem a on? On te podríem anar, així, d'esta manera? Vamos a la playa. Sí, vamos a la playa. Aquesta sí que la tenim, però no estem sentint res, eh? Sí. Si no doneu una miqueta de veu o... Vinga, va, que en tinc una d'una, una altra, a veure. No cal que poséssiu les cançons, que segurament que en algun moment donat, no? L'has cantat un d'estos clàssics de l'estiu així de tot. Sí, sempre intentem renovar-nos, sempre intentem. Enguany, mira, t'hauria de dir que hem tingut mala sort en això del Covid, perquè teníem molts, molts bolos. I no se'ns han permès fer. Però bueno, vam tenir sort també de fa poc poder anar a Cambrils, i és una experiència única també, que vam cantar dalt d'un camió. Ah, mira. I anàvem circulant, demanant a la gent que respectés les distàncies, però hi havia un passeig a Cambrils. Tipo una cercavila, però una orquestra. Tipo los camions, o sí, los camions de celebració dels títols esportius. Sí, claro. Pues... Això. Nosaltres l'orquestra estava dalt i anàvem intentant com amenitzar una mica... I llavors suposo que anàveu a una velocitat molt estable, però no... Tot això, que quasi caiem en alguns moments perquè estan els botets estos i no t'ho esperes i... Hauríem de llevar... Però bueno, la gent supercontenta. Jo crec que la gent té unes ganes de festa. Trobo que aquesta ja l'havia dit, però bueno... Ah, bueno, sí. Aquesta és la d'un rayo de sol, no? Un rayo de sol. Està molt la vida. Aquesta ja no la fem. Sí que la van fer a l'orquestra, sí que la van fer. Però algun remix o alguna cosa sí que pot sortir d'algun tros. En algun moment donat. Home, això de... Aquesta li agrada molt a Montillo. Veus? A Montillo, Montillo Fernando. Un altre dia farem vindre el Albert i li farem cantar. Però, claro, ara en estos moments fer-lo cantar seria... Ai, no, ara no. Bueno, Albert, t'has vist afectat en tot el tema de la Covid, en tot el tema del confinament? Sí, sí, sí. S'han parat, com aquí diu, tot el que fes? I és el que et deia, que entrar, per exemple, en el món de la publicitat és difícil entrar. I ara que semblava que començava a entrar, de cop s'han parat tots els càstings. Però bueno... I en tema de producció, el treball final de l'Institut del Teatre... Queda pendent. Però a més és un treball que no només se feia com a treball, sinó que després se vol rodar com a espectacle per a Barcelona i, qui sap, ho volem rodar per més pobles. És una història preciosa, us dic de veritat, que és increïble. A veure si arriba per aquí, ho podem veure. Me'n posaria una passada. Albert, per acabar, alguna recomanació? Gent que mos estigui bé i que en algun moment donat voldria... No sé si dedicar-se a actor o a publicitat, perquè a vegades una cosa i l'altra es pot cruzar. Tinc la sort de poder fer el que m'agrada fer. Que també m'agradava molt el tema de l'esport. I no descarto mai poder tornar a agafar-lo. No, sempre ho tens. Però intentar fer el que a tu t'agrada. I encara que costigui, jo crec que tot esforça la seva recompensa. I una vegada ho agafes, o sembla que vagués el camí, és no deixar-ho, que això és el més difícil, almenys en aquesta professió. És com una escaleta, no? Primer és un camí, t'has d'anar formant, i després una escaleta, t'has d'anar pujant poquet a poquet. Anar poquet a poquet i anar fent, anar fent. I anar consolidant l'obra. Albert, moltíssimes gràcies, un plaer que hagués acceptat la invitació. Teníem ganes, doncs, això. Moltes gràcies per invitar-me. De conèixer-te en primera persona i reconèixer-te una mica tota la tasca per a felicitar-te per tot el que estàs fent i res, grans èxits i a continuar treballant com tu dius. Sí, sí, aviam, si tenim sort, com dic. Gràcies per haver vingut. Ne tornarem a parlar quan encara serà més famós que ara, el tornarem a portar a dir. Albert, torna, que te'n recordes? Nosaltres ara el que hem de fer és una aturada, uns minuts per a la publicitat i, com us dient, encara mos queden coses a explicar-los avui. El que, doncs, parlarem de la Fatarella de la Terra Alta, explicar una mica com viuran aquest estiu, que per a tothom és diferent, i aquestes no festes que no se celebren, i també tindrem d'altres coses el dia d'avui. Per tant, uns minuts per a la publicitat i de seguida tornem.